Probablement sigui l'aïllament amb menys emissions de CO2. El més gran és que la Carolina del Sol és tot el procediment industrial que necessites, probablement la fàbrica més barata que puguis tenir. Ofereix un molt bon nivell d'aïllament i a més té un avantatge i és que no té cap depredador fora de l'ambient marí, és a dir, no hi ha cap animal que se la mengi. S'ha trobat posidònia a un edifici on creuen que havien viscut els fills d'en Ramon Llull i, per tant, com a mínim tenim constància de durabilitat d'aquesta posidònia de 600 o 700 anys. La normativa vigent permet que demanis un permís a la Conselleria de Medi Ambient per poder emplear un poc d'aquesta posidònia acumulada o per finalitat agrícola o com a aïllament. Això és possible perquè el bon estat encara de les nostres praderies provoquen que tinguem més volum de posidònia copiada a les platges que és que se necessita per protegir l'arena d'aquestes dunes. La utilització de posidònia no pot servir per fer un edifici convencional i només perquè utilitzis posidònia això fa que aquest edifici sigui millor. La posidònia el que fa és exemplificar un canvi de paradigma, un canvi de model.